Hola, bona nit, Festival Inclús. Som Oriol Martínez, Enric Ribas, els directors del documental Glenzap. Us volíem agrair aquest premi, tant a l'organització del festival com als membres del jurat. Moltes gràcies per atorgar-nos aquest reconeixement. De part de tot l'equip que ha fet possible aquest documental, de part del Joan Païssa, una forta abraçada des de la distància. Et toca a tu, Uri. Gràcies, Enric. Simplement afegir també de part de les productores, de la Lupa Produccions i de Hans, que ens dongueu aquest premi, és tot un honor. I també dir que quasi ja tanquem el nostre cicle de festivals de Glans Up aquí a l'Inclús. Estem molt contents del resultat, hem tingut molts premis i moltes seleccions i, bueno, sempre, tot i que no podem estar, sempre estem contents de que acabem el circuit amb un altre premi. Moltes gràcies i molta sort per les següents edicions del festival. Adeu. Bona nit. A reveure.